Bona tarda a tothom. Benvingudes a aquesta xerrada que hem preparat per avui, que l'hem titulat Què és el control social de l'aigua i com el construïm? Volíem compartir aquesta pregunta des de que ens fem, no? Bastant sovint, des d'Aigües Vida i també des d'Aigües Sense Fronteres, perquè bueno, jo soc Miriam Planes, soc tècnica de la campanya d'aigua d'Enginyeria Sense Fronteres i fa molts anys, no, que estem parlant d'aquesta política amb control social. Què no sap què és aquest control social? I és una pregunta que repeteix bastant a les entrevistes, no? Els periodistes, quan parlem de gestió pública o control social, però què és el control social? És una pregunta que costa de respondre. No? De fet, fa uns anys era jo crec, una utopia per a què volíem caminar, però gràcies a mi a aquí a Catalunya era aquesta utopia. Poc a poc jo crec que hem anat construint el camí per anar apropant-nos, no? I ara sí que tenim algunes pistes aquí a Catalunya i també a moltes, no? Des de països del sud global, que són els que ens han inspirat, no? I els que ens han explicat aquesta màxima de control social. Que és la que hem portat cap aquí i hem començat a construir durant molts anys de treball. Aleshores, pensàvem que era molt bonic, aprofitant que teníem visites aquesta setmana des d'Equador i des del Salvador, que són països on fa molts anys que Enginyeria Sense Fronteres treballem, sobretot des del Salvador, que va ser el nostre primer projecte en temàtica d'aigua, i doncs, poder explicar i compartir què s'entén per control social de l'aigua allà, i poder-ho comparar i conèixer, no? Aprofitar per convidar també a Terrassa que ens expliqués quin és el problema a Terrassa. I llavors, per últim, jo crec que estaria bé poder-ho aterrar també a Barcelona i a Catalunya i veure quins són els reptes que tenim per endavant. Llavors, per poder plantejar tot això, hem convidat el Noel García, que ens parlarà dels tècnics que hi ha de projectes de l'Albert Pérez, que és tècnic expatriat i amb aquesta paraula de projectes de l'Equador, de Màtica d'Aigua, el Juan Martínez, que és membre de la Taula de l'Aigua de Terrassa i professor de l'Aigua de l'UPC, i el Quim Pérez, que és membre de l'Aigua Vida i membre de l'Ecologista de l'Acció. De Barcelona. I bé, jo no vull entrar més perquè tenim temps a les 8 i mitja per aprofitar l'espai i les persones que hem convidat i poder obrir una mica de debat. I sí que intentaré ser una mica estricta amb els temps, no? per poder deixar estona per la reflexió col·lectiva. Llavors,